Hola, soc Miquel Rossi, assessor i dissenyador de marques escolars. Benvingut al podcast de Branding Escolar. Soc avui a Bilbao, on he vingut a donar una formació al professorat d'una escola al voltant del paper de la seva marca personal per al valor de la marca de l'escola. Basat en una entrevista que podeu trobar al blog brandingescolar.com, comparava el valor de la marca a una catedral. Una catedral s'ha d'aixecar pedra a pedra. És veritat que es pot destruir també en un instant. M'agrada aquesta comparació perquè per tenir una catedral, a més d'aixecar pedra a pedra, abans hem de fer uns plànols. Per tenir una marca valuosa, abans hem hagut de definir una estratègia. Si tens els plànols, no tens encara la catedral. Si tens l'estratègia, no tens encara la marca. Caldrà fer-la pujar pedra a pedra. En canvi, comptar amb una marca valuosa és un actiu extraordinari per a la vostra escola. Ei, ens deixàvem la sintonia. Branding escolar. El podcast per fer de la teva escola una gran marca. Que la marca té un valor mesurable econòmicament és una cosa que ara més o menys la gent té clara, no? Per exemple, Branzeta publica cada cert temps el valor de les marques per països. Però abans no era una qüestió que tothom donés clar. Hi ha una anècdota que il·lustra el valor de la marca i m'agrada molt, i és la història següent. Dos amics que compartien una empresa i tenien en un moment determinat plantejaments de futur estratègics diferents. De manera que abans que perdre l'amistat van decidir trencar peres. Cadascú se n'aniria pel seu compte. I un dels dos li va oferir a l'altre: mira, et faig la següent proposta. Tu t'ho quedes tot. Et quedes la fàbrica, et quedes els treballadors, el coneixement, et quedes els camions, et quedes les màquines, tot. I jo em quedo només una cosa, que és el nom i el logo. Davant d'aquesta oferta tan estranya, li va faltar el temps per dir que sí. Però el cert és que al cap dels anys, no gaires, un parell d'anys, va haver de malvendre l'empresa novament al seu antic amic perquè li havien anat les coses molt malament, i en canvi l'altre, a través d'un crèdit, una fàbrica nova, treballadors nous, màquines noves, havia aconseguit mantenir el prestigi i el posicionament d'aquella marca. Algú ha definit el valor afegit de marca com allò que de més estem disposats a pagar perquè un producte sigui d'una marca determinada. Jo he experimentat moltes vegades en conferències posant una diapositiva d'unes sabatilles a les quals amb el Photoshop havia tret el logotip. I els preguntava: quan pagaríeu per aquestes sabatilles? El preu que deia la gent doncs eren 15, 10, 20 euros. I després, a la diapositiva següent, tornava a aparèixer la mateixa sabatilla amb el logotip d'aquesta marca, una marca de prestigi. I aleshores tots, sí, clar, així doncs 80 euros, no? Doncs bé, aquesta diferència de 15 a 80 és, podríem dir, el valor afegit de la marca en qüestió, no? El valor afegit de marca, però, no és només una qüestió econòmica. En escoles, per exemple, en la balança podem posar altres factors, no? Els 15 minuts més de distància per obtenir una escola de més qualitat, o, per exemple, doncs, unes pitjors instal·lacions perquè en aquella escola hi ha un ambient més familiar, un horari que ens pot perjudicar perquè s'ofereix una hora més d'anglès i cal llevar-se més d'hora. En fi, totes aquestes qüestions que estem disposades a pagar de més són part del valor afegit de la marca. És que el valor de marca és una qüestió subjectiva. Comptar amb una marca valuosa, d'altra banda, és comptar amb un coixí, que ens dona marge d'error. És com el professor que té prestigi i el que no té a l'aula. Un professor sense autoritat, quan posa deures, o bé en posa massa, o bé, si no en posa, n'hauria de posar, però mai deixa contents els alumnes. En canvi, quan un professor sí té autoritat, ordinàriament posi els deures que posi i ningú es queixa. I és que els mateixos fets es jutgen de manera diferent si es té o no es té valor de marca. I com s'aconsegueix el valor de marca? En primer lloc, amb un posicionament encertat. Després, prenent les decisions correctes i coherents, que són les que ens donaran la bona reputació. I amb un factor també important que no podem oblidar, que és amb la cura de la identitat visual. Com diu Basat, no són 2 dies. Una marca amb valor s'aconsegueix
pedra a pedra com una catedral.